una residència és, si es permet l'expressió, un caldo de cultiu perquè aquest virus s'extengui. A vegades he posat l'exemple de dos companys meus, de dos amics meus, que són professionals sanitaris, que han tingut la malaltia, que són quatre persones a casa, un del cas i l'altre dels casos, cinc. En un cas els quatre han estat infectats i en un altre, quatre de cinc infectats, en pisos que permeten perfectament l'aïllament, etc. Però realment el virus es transmet i es transmet amb facilitat. Segon element important és el fet que si ja passem en lloc de pisos de 4 o 5 persones, passem en pisos que tenim moltes de zones en barris doncs, de determinades ciutats on ens trobem dues famílies visquent en un pis petit, escolti, normalment si són 10 o 12 acaben gairebé tots infectats. I això també és el que ens passa en una residència que és doncs, un lloc on viuen no hi ha 8 o 10 persones, o 4 o 5, sinó desenes de persones. I aquí, per molt que tu hagis seguit tots els protocols, i em consta que així ha sigut, doncs el virus s'extén amb molta facilitat.